La H. En català, la lletra H no sol representar cap so i, per tant, normalment no l'hem de pronunciar. Moltes paraules s'escriuen amb H perquè provenen d'antics termes grecs o llatins que en duien. La H pot ser a principi de paraula: hàbil, habitació, haver, herba, hereu, heroi, o bé intercalada dins un mot: ahir, alcohol, aleshores, alhora, cohesió, exhaurir. Malauradament no hi ha cap norma que digui si una paraula aporta H o no en porta. Alguns casos on sí que l'escrivim són el verb auxiliar haver i totes les seves formes, el verb impersonal haver-hi, hi ha, hi havia, hi haurà, les exclamacions a, i o, les paraules amb prefixos cultes com els següents, i també cal escriure H en els mots que deriven de paraules que ja en porten. Per exemple, si herba s'escriu amb H, herbívor i herbolari també. En la resta de casos, el millor és practicar la memòria visual i recordar quines són les paraules que tenen H. La H només es pronuncia de manera aspirada en certes onomatopeies, per exemple, per representar el riure, ha ha ha. En el verb jalar, que col·loquialment vol dir menjar, i en mots d'origen estranger no adaptats al català: Hamlet, Hawaii, hippie, hobby, Sàhara. Compte, però, amb aquells que sí que es consideren adaptats i, per tant, tenen una H muda: Bahamas, Handbol, Harakiri, Himàlaia, Hiroshima, hoquei... Sí, no és fàcil, però en pràctica milloraràs l'ortografia. Moltes gràcies i fins ben aviat!